No girar la cara i implicar-se. Aquesta és la màxima del personatge entrevistat aquesta setmana. Ella és un exemple, com molts altres, de solidaritat. En el marc del 20è aniversari d'ADIA, l'ONG del Consell, ens va explicar per què és tan important col·laborar amb ADIA i la situació actual que viu Etiòpia avui dia. Amb les seves paraules ens va aconseguir traslladar el lloc i posar-nos en la pell dels etíops. Ella és Victòria Draper, la presidenta de l'ONG ADIA, i ens ho explica de primera mà en la secció de l'entrevista. El que està passant actualment a Etiòpia, sincerament, sabem que hi ha hagut una lluita que hi havia armada i s'ha finalitzat entre Eritrea i Etiòpia. I certament, jo amb una carta, amb un correu que he rebut de l'Àngel, m'ha explicat una situació que no sé si anirà canviant. Jo t'ho llegiria, perquè ha sigut una nota enviada ara a través de felicitant-se aquests 20 anys, que li vaig dir, ens reunim, llegint, i ens va dir, sí, com esteu, i em va passar un correu. Jo t'ho llegiria per ser fidedigna. No sé si pot canviar o no pot canviar la situació, però ell realment amb un correu ens explica. Con la apertura de la frontera hay cientos de eritreos que vienen con grandes camiones a comprar de todo. Per tant, vol dir que s'ha activat i compren cemento, hierro, comida, combustible, pero vacían el mercado haciendo que suban los precios. Nunca llueve a gusto de todos. Ara s'estan trobant en una situació inesperada realment, de que estan perdent, bueno, poder adquisitiu la gent que podien comprar perquè s'han disparat preus. I per altra banda, interiorment a Etiòpia, sabeu que hi ha moltes regions amb característiques diferents, ara sembla que està Etiòpia algo alborotada. Ahora lo que nunca. Sembla, per lo que ell diu, hay problemas violentos entre los Oromo y los Amara. También hay gente que sigue molestando a los tigriñas que están afincados fuera de su región. Y hace un mes volvieron alrededor de 1.900 personas molestas y acosadas y volvieron al Tigray. Se está generando una situación como de malestar interno. Cadascú, si té un compromís amb l'altre, perquè l'altre podia ser tu en algun moment, doncs posant-se en aquest paper. Això pot significar què vol dir col·laborar amb ADIA. Per mi col·laborar és que a nivell professional ho conec i quan ho conec no puc girar la cara. M'implico i ho explico. I això és el que ha anat passant. Vull dir que col·laborar amb ADIA vol dir creure que l'altre podria ser tu en un moment donat i t'agradaria no viure amb aquesta desigualtat.